pitjor ho poses, els altres sempre la lien. Igual acaban a hòstia. Yo con este panorama prefiero quedarme en casa. Vinga, va, només te'n dona. Nosaltres passem i a lo nuestro. No. Anda, que tombis. Tota la vida del bar està en el barri i ara per una manifestació no vol sortir. No habrás visto. Hello, please, back room. Everybody, come this way. This is the practice of the water quarter. Please, my group, go to the theater. All my tourists, my favorite tourists from Puerto Rico. Okay, please, todos conmigo. This way, the theater. No se me pierdan. Hoy los llevo sentados en este grupo. Aquestes escales algun dia em mataran, ja sigui pujant o baixant. Bé, ara ja no. Aquesta escala ara està molt maca, tota enrajolada i amb la làmpara d'aranya i el sostre ben pintat. Però no sempre ha estat així. De fet, sempre ha estat una escala humil, bastant feta a pols. Però bé, ja se sap, quan hi ha diners per fer reparacions cada 2 per 3, ara recordo que... Hi, good morning. Hello. Hello, Well, the first floor, second. in the fair. L'apartament is in the fair. Sí, in the fair. Oh, in thank the you. fair. Bye. Ah, i encara tenim de ser amables amb ells, collons. Doncs per aquests i els diners que generen, les escales del meu barri s'han convertit en hotels. Ai, el meu barri. Cada cosa que n'ha viscut. Algunes molt divertides, d'altres molt tristes. La seva història és com la d'una dona maltractada per la vida. De fet, em fa pensar en l'Esperança, una veïna que ara ja no recorda qui són els seus veïns. No sé si sabria explicar la història de l'Esperança. Hola, nenes. Quina alegria. Què tal? Feia molt temps que no ens veiem. Sembla que no visquem al mateix barri. Noia, és veritat, eh? Amb tanta gent de fora que hi ha, que aquí ni ens trobem. Veníem parlant de l'Esperança. Fa tant temps que no la veiem. Pues l'esperança és poca cosa. Tu Res de bo. ves a la vora d'ella. Explica. No, però estic que està sentat, eh? Si no, fa molt mal les cames. Anem a la parròquia. Anem a la parròquia. Què veurem? Cafè, no? Cuidao, Paco. Paco! Una mica de vi. Vi? Sí, Vi per totes. Paco. i per tota. Que estigui fresquet. Mitja d'ella. Home, m'alegro de veure'ls per la parròquia. Sembla que últimament en aquest barri no vulgui resar ningú. Benvinguda. Paco, per ella també. Senta't i t'explico, perquè la Lourdes està a punt d'explicar-se com està l'Esperança. I què hi ha de nou? Pues res, l'esperança no surt quasi bé de casa, no coneix a ningú, no se'n recorda de res, malament. Doncs mira, a mi quan em veu, sembla que no em conegui, però sempre es posa a cantar una cançó de quan eren petites de les caramelles. Quan acabaren les caramelles, va haver-hi un xàfec d'aplaudiments i les guarnides i altes cistelles
varen ser plenes amb pocs moments. Vaig trobar uns frescos, dotzena i mitja, un vell i una ànec pel meu xicot, mentre li deia, plena de ditja, veus si t'estimo, que tu d'on tot, a tots anava a tirar-li jo, i ella em cantava aquesta cançó. Per tu, tan sols per tu, llavors nina, amor ardent al meu cor seu goig diví, i és tant l'explicació que m'il·lumines, i ho comprendràs quan estaràs solet en mi, ai sí. Records de les caramelles. Recordo que anàvem amb una fandilleta de crep de floretes que ens la deixaven a la parròquia de Santa Maria del Mar. Portàvem una bruseta blanca que ens la feien portar i unes espardenyes blanques amb vetes vermelles i un cistellet tot guarnit amb un pal molt alt i anàvem cantant les caramelles i ens posaven des dels balcons dolços i dinerets. Els dolços, lògicament, ens els menjaven, però els dinerets ens els guardaven i en acabat anàvem d'excursió. I l'Esperança, quan em veu, se'n recorda. I sempre, sempre, sempre canta aquesta cançó. D'això sí que no se li oblida. Jo sempre canta l'Esperança. Jo la recordo que cantava sempre. A mi, quan jo vaig fer el mateix, de jovenetes havíem fet teatre juntes, amb un teatret que hi ha allà a la Sala Mozart, i cantàvem una cançó d'un nen que anava a la guerra, del Rataplam, i així que em veu comença ram, ram, llavors ens posem a cantar totes. Eren 3 soldats que anaven a la guerra i el més petit de tots porten ram de rosetes, ram, ram, rataplam. Porten ram de rosetes, ram, ram, rataplam. Això no se li oblida mai, pobreta. Era una manca la funció que feia. Ja em fèieu teatre. Era una sala que hi havia, bueno, hi havia, perquè ara ja no hi és. Al carrer Camaldà, cantonada Bertrellans. Era una sala, un teatret petit, i ocupava un senyor gran, que les nenes ens feien fer funcions els diumenges a la tarda. I sortia de l'escola anàvem a assajar, i el diumenge fèiem una funcioneta. Vam fer una, que és del Rataplam, que va tenir molt èxit. El Rataplam era un nen molt maco, que feia Enriquito, que feia de soldat. I les altres nenes pues, anàvem a ballar. O jo l'Enriquito, anaven totes boges per l'Enriquito, però l'únic que tenia sort era l'Esperança. Doncs a mi no se'n recorda gens, però millor, perquè l'única que me'n recordo de cançó és la que ens feien cantar les monges quan anàvem a l'escola. Encara el sol. Pitjor! La Riba Espanya! Posaven una bandera allí, totes en fila i totes a cantar. I després a resar. No resaven. Una vegada, ella com que no cantava mai, les monges sempre la castigaven. I li posaven aquell invent d'una banda tota negra, perquè sapiguessin que estava castigada. I una vegada em va voler defensar a mi, perquè una nena m'havia deixat tots els meus apunts. Però ella també els hi va deixar. I la mare Pilar la va enxampar amb ella. La va castigar, la va fer pujar en una cadira i que totes li cridessin la lletja, la lletja, la lletja. I després en castellà, i la feia, humillant-la. Amb lo guapa que era. Sí, l'Esperança, per lo que sembla, era molt guapa, però no tant com la seva mare. Això ho dius per pura ràbia, perquè ben estaves enamorat d'ella. I ni punyetero el que es feia. La mare de l'Esperança va viure en aquesta escala, de jove. Era la dona més guapa del barri. Bé, això deia el meu pare. Ells es coneixien de petits, eren veïns. Ella va ser una dona molt moderna, la més moderna. Va lluitar i va ser lliure, i va lluitar per aconseguir el vot de la dona. Va viure en aquesta escala fins que es va casar amb els fills del llibreter i se'n va anar. Però la guerra,
quant de mal va fer la guerra en aquest barri. La pobra va morir just acabada la guerra i va deixar l'esperança acabada de néixer i orfe de mare. El ejército del Ebro, rumbala, rumbala, rumbala. El ejército del Ebro, rumbala, rumbala, rumbala. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Una noche el río pasó, ay Carmela, ay Carmela. Y a las tropas invasoras, rumbala, rumbala, rumbala. Y a las tropas invasoras, rumbala, rumbala, rumbala. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. Buena paliza les dio, ay Carmela, ay Carmela. El furor de los traidores, rumbala, rumbala, rumbala. El furor de los traidores, rumbala, rumbala, rumbala. No les salga solución, ay Carmela, ay Carmela. No les salga solución, ay Carmela, ay Carmela. Pero nada muere bombas, rumbala, rumbala, rumbala. Pero nada muere bombas, rumbala, rumbala, rumbala. No me sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. No me sobra corazón, ay Carmela, ay Carmela. Contraataques muy rabiosos, rumbala, rumbala, rumbala. Contraataques muy rabiosos, rumbala, rumbala, rumbala. Debemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Debemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Heroico que combatimos, rumbala, rumbala, rumbala. Heroico que combatimos, rumbala, rumbala, rumbala. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. Prometemos resistir, ay Carmela, ay Carmela. ¿Qué rutina estás? Desde mi casa te estoy oyendo. Tus amigas se acaban de ir. Solo hacen que tocar las narices. Hablaban de la esperanza, que las he oído. Y tenían razón. Anda, que no te gustaba a ti. Hablaban de la esperanza, hablaban de aquí, hablaban de... ¿Por qué no te metes en tus cositas, te callas y andando? Aún me acuerdo cuando venía tu madre y la mía, de los lavaderos, con los cubos cargados de llenas de ropa mojada. Y a ti te la hacían subir al terrado. Sí, de acuerdo. ¿Y qué? Luego a mí, cuando venía del colegio, la tenía que ayudar a tenderlas. Y después a quedarme allí vigilando la ropa, que no viniera alguien de otros terrados a robarnos las sábanas. Entonces yo le pedí a la Esperanza que se quedara conmigo. Y allí en el terrado saltábamos a la cuerda y cantábamos: yo soy la viudita del conde Laurel, que quiere casarse y no encuentra con quién. Y tú, cuando la oías, subías corriendo saltando de terrado en terrado, como un tonto, para hacerla reír. Lo hacía para pasármelo bien. ¿Te enteras de una vez? Sí, ja. La de coses que passen a aquest terrat. Jo me'n recordo quan fèiem les festes de veïns, els diumenges d'estiu, doncs cada veí portava el plat per dinar tots junts allà. Ai, com una família. Què ho passàvem? Quina meravella! Ara que hi penso, què em fa de segles que no hi pujo? Pero si no te aguantan ni las camas. No subo al terrado porque los recuerdos me invade la tristeza en todo el cuerpo. ¿Te vas enterando, su Paco? No le hagas caso. Hombre, es que ya está bien. De todas maneras, no podrías subir al terrado, porque el terrado ya no es de los vecinos. Han hecho un dúplex de esos entre el último piso y el palomar. Y una terraza privada.
y ahora no podemos subir ni a tender la ropa. Y por poco no nos plantan una piscina. I digue'm, qui viu ara? Gente de fuera, no lo sé. Extranjeros, jóvenes y con dinero. Gente de paso. Hay unos que están hace un poco tiempo, pero no sé qué decirte. Ja, com que ara també s'han perdut els bons costums. Antes, quan entrava un llogater, el primer que feia, pujava planta per planta i amb molta educació es presentava als veïns. Quan un llogater estava malalt, tots els veïns feien pinya per ajudar-lo. Ara quina diferència. Ara es mor un veí i ningú s'entera. I sabeu per què? Perquè el veïnat avui dia gairebé ni es parla. Jo, francament, no sé on anirem a parar. ¿Veis? ¿Pero qué veis, hombre? Si aquí en esta escalera no queda ya ni el Paco. Solo quedamos mi marido y yo. Los demás, de paso. Quan érem petites i sortíem del col·legi, a la tarda per berenar, anàvem i ens compràvem un petricó de llet. En el taulell de la lleteria hi havia les mesures, de litre, de mig litre, de quart, que era el petricó, i hasta de petricó i mig. Allí, abans, hi havia una tocineria. 3 onces de pernil d'os i mitja llibre de tocino. I aquí, una carboneria. Ara, noi, no llenties i carbó del bo. Que no estigui humit, perquè fa massa espurnes i em crema les sabatilles. A vostè, el que li passa és que s'arramba massa el bracer. Serà això. Quant és? 2 rals. Ho té. Cada vegada està més car, això. I aquí hi havia una botiga que llogava guitarres. Bona tarda, Marga. Què tal? Tinc 20 minutets, necessito la meva espanyola. Oh, jo ho sento. Ha vingut ell abans i li falten 10 minuts encara. Ostres, jo només tinc 10 minuts. Què faig amb 10 minuts amb la meva espanyola? No ho sé, noi. Segur que em podràs cobrar el mateix. Esclar, només faltaria. Què penses que estic aquí per luxe? Y aquí dos sastrerías, no una, sino 2. Manel, mira, tinc corbates de seda a 4 pessetes. Mira-te-les a veure què et semblen. Yo tengo corbatas a 4,50. Manel, què et sembla? Manel, jo te la deixo a 4. De seda, Mira que fina que és i que llarga que la tinc. Manel, yo tengo corbatas a 4, de seda, y además te puedo enseñar a hacer este precioso nudo. Y el trapaire. Hola, bon dia. Ei, Què em donaries per aquestes botelles de xampany i aquest peix de diaris? Un ral. Un ral? Almenys un ral per cada cosa. No m'interessa. Se l'esgarrepa? Doncs me'n vaig al trapaire de la Palma, que segur que me'n dona més. Ja tornarà, ja. I aquí, la bodegueta. Ay, Antonio, que tengo que bajar a comprar. Déjame. Venga, déjame. Paco, anda, ponme una peseta de hielo y que tiene fresquito, por Dios. Una peseta de hielo y un blocazo te voy a poner. ¡Ey! Pues mira, ya que estás tan alegre, generoso y cariñoso, añádeme una barrecha. Anisito y coñac. Y dame un besito. Bueno, eso déjalo para luego, que ahora me voy. No se nos vaya a derretir el hielo. I l'home que arreglava cadires. Hola, jove. Miri el cul. Aquest cul
Senyora, aquest cul no té arreglo. És que li he dit el cul de la cadira, no es confongui. Que me la dona del Franco! Animeu els ullers, que me la dona del Franco! Hòstia, la Collares! Nois, tanquem la botiga, que ve la Collares, i si se'ns endú tot sense pagar, vaja, quin negoci que farem. Tanquem! I jo m'emporto la cadira, que encara està enamorada d'ella. Doña Carmen Polo de Franco. Parecen unas adolescentes. Mari Carmen, ¿bajas? No, no puedo. Estoy esperando una llamada de mi hija. Anda, ábreme, que te tengo que subir una cosa. Vale. Madre de Dios. Y se gritan por las ventanas como si estuviéramos en el siglo pasado. Si haguéssim tingut mòbils d'adolescents, otro gallo nos cantaría, Eso digo yo, si de joven hubiese tenido un móvil, ¿cuántas cosas habría hecho? Ai, hija, i jo? Ai, la mare Pilar, amb lo nerviosa que es posava només si ens veia xerrar amb nois. I ara... Us en recordeu quan fèiem peritatge i sortíem de l'escola, ens estaven esperant els mariners italians? No us recordeu? Sí. Oh, i la mare s'exposaven les germanes i ens veien parlar amb els mariners. Però n'hi havia unes quantes noies, però no sé com s'ho feien, que d'amagat s'hi trobaven sempre, entre elles l'Esperança. Ai, què sé? Els italians eren mariners de segona. Els que feien goig eren els americans, amb les seves sabates de xarol i les seves jaquetes de cuiro. I els nanos els hi demanaven xiclets! Els americans anaven amb dones de vida lleugera i sempre anaven en bar pel carrer Escudellers. I els italians eren diferents. Oi, sí, eren diferents. Ens venien a buscar al col·legi. Ells tenien 18 o 20 anys. Nosaltres, 14 o 15. I a més anàvem d'uniforme. Si us veiessin ara, fotrien el camp corrents! Només hi havia 50 noies enamorades dels mariners italians. I si haguessin tingut mòbil, moltes s'hi haurien casat, ja us ho dic jo ara. Gràcies. L'Esperança es va enamorar bojament del mariner italià. Bajo el blanco faro
Què ens dius, Lourdes? Que l'Esperança es va enamorar bojament d'un mariner italià. Jo la recordo que anava tota sola amb el mariner als balls. Jo recordo anar amb els meus pares, lògicament, però ella anava tota sola a la pèrgola i no portava ningú d'espelma. Jo sempre la recordo ballant. I a casa meva jo hi volia anar. Però mai no me'n van deixar anar, perquè com era el meu pare, impossible. Sí, pero luego él se fue y la dejó plantada y sin novio. Quan el mariner italià li va escriure una carta i li va fer saber que no tornaba a Barcelona porque es casaba amb una altra dona, l'Esperança mai va tornar a ser la mateixa. Ay, pues bien que le gustaba ir a bailar, que yo la tenía vista en el bar aquel. ¿Cómo le llamaban? El de los viudos. Yo iba siempre con mi madre. Yo todavía era pequeña, pero como era muy alta y muy mona, pues todos querían bailar conmigo. Con la frente marchita, las nieves del tiempo blanquearon mi ser. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que brinda mirada y errante en las sombras se busca y me ahondará. Con el alma aferrada a un dulce recuerdo que yo no tragué. Té raó. L'Esperança sortia a ballar sempre que podia i tornava que ja era la nit fosca, però el sereno sempre l'estava esperant. L'acompanyava fins a la portal i li obria la porta. Com a tothom. Ah, no, com a tothom no. Amb ella no li faria fer allò que tenien de fer els demés, d'aquells 3 copets així perquè vingués el sereno. El sereno l'anava a buscar allà on fos. Jo crec que aquell home també n'estava enamorat de l'Esperança. Ai, pobre home. Pues jo recordo haver fet els primers guateques amb l'Esperança i ballava boníssimament bé. És que eren molt modernes llavors. Fins i tot portaven hasta pantalons. Avui no em porta, però vaja. Bueno, i per moderna jo, que amb l'Esperança ens vam treure el carnet de conduir totes dues i després amb un 600 va ser. I ens passejàvem pel barri i tothom al·lucinava amb una moto dues dones. I ens vam comprar una lambreta
I doncs ens vam anar passejant, fent excursions, l'Esperança va venir sempre amb mi, i vam anar fins a Montjuïc, i bueno, anant fent. Ja me'n recordo, quin perill teníeu. Jo me'n recordo quan l'Esperança anava en aquells bars que li agradaven tant perquè hi havia les seves artistes preferides, com per exemple... Jo me'n recordo d'un dia que la bodega de la Carmen va pujar dalt de la taula, es va posar a cantar el Pena, Penita, Pena, i escolta, mig barri va entrar a veure què passava. Però quan el seu pare es va assabentar, es va enfadar moltíssim i se li va canviar la vida a la pobra Esperanza. Pues cuando la prometieron, ¿no? La obligaron a casarse. Sí, con el hijo del sastre. Ho van decidir tot entre el pare d'ella i la mare d'ell. Els van dir i ni tan siquiera es van tenir temps per festejar. Els pobres, vaya negoci que van fer. Mal negoci si els de la sastreria eren immensament rics. Per això el pare de l'Esperança va pensar que era el millor partit per ella. Doncs mireu, es van equivocar i de ple. Excuse me, where is the cathedral? Catedral. Por ahí. Is it Por ahí. near? Or? Tot va. Okay, thank you. One moment, please.
One photo. Una dona. Típic. Típic. Sí. Típic. Que let's go, Mary. Barcelona. Beautiful Barcelona. Vai. Per qui m'han pres aquests? Pel punt d'informació i turisme, crec. Només em faltava això a mi ara. I aquestes fotos? Tantes que n'ha fet? No en podré veure cap. Ara, que estic pensant que ja m'agradaria que m'endugués alguna. Perquè aquí en aquesta escala crec que no en tinc cap. Bé, potser sí. De quan em vaig casar, però d'això ja fa molt de temps. Jo estic orgullosa de mi mateixa, perquè vaig ser de les poques dones de la meva època que no vaig deixar de treballar en casar-me. Les altres, totes, plegaven. Les empreses els hi donaven la dote. En aquell temps, l'Esperança treballava a la Turmix i no li van donar ni l'ocasió de poder seguir. Li van donar la dote i se'n va anar cap a casa de l'home. Bé, cap a casa de la sogra. A parir fills, tots ben seguidets. Què et passa? Sí, què et passa? La grua un altre cop. Ara se l'endús la moto perquè estan fent obres a la plaça. En aquest barri ens volen fer la punyeta, no sé com acabarem, però no cal la nostra paciència. Ja ho pots dir, ja. No s'enduran els taxis aquests que van amb els turistes, que s'aturen mitja hora al mig del carrer... No, aquests res. Que no deixen passar ningú... Ara, no se us acudeixi cap de vosaltres, ni deixar el cotxe una estoneta davant de casa, perquè la multa ja te l'han clavat, tu. Hi ha llocs que et venguin, que et lloguin una plaça de pàrquing, et volen cobrar per hores, que guanyen més diners, i tu, a buscar-te la vida a un altre barri. Ni que ho diguis. Mira, jo vaig comprar el primer vehicle a l'any 60. Era un Biscuite. I no tenia cap problema, podia aparcar on volia i a qualsevol hora. I sobretot podia aparcar naturalment davant de la meva botiga. Això sí, cada 5 minuts tenia que sortir per vigilar que els nanos no pugessin. Clar, ho perdien per un patinet. Com era un Biscuite? Què era? El Biscuite com era, quan diré? Era una mena de llauna d'alumini. Lleig i petit. Lleig perquè tenia forma de sapatilla. I petit perquè era petit, perquè eren 2 places. Però tot i sent tan petit, digues en compte que hi cabia tota la família. Era pràctic, veig, eh? I tant, i tant. Aleshores va posar de moda. I molts altres botiguers en van comprar un. I així, i tots s'aparcaven davant de la porta de la seva botiga. Així que quan passava el carro de les escombraries, que era tirat per cavalls, tenia que sortir cada moment a retirar el cotxe perquè el carro de caballos no té marcha enrere. Yo me acuerdo cuando la Esperanza se compró el 600. Bueno, su marido, porque ella, aunque tenía el carnet de conducir, no se lo dejaban llevar. La que no la deixava portar era la bruixa de la sogra. Y lo aparcaban en el almacén, allí en el... Y todos los vecinos, cuando lo aparcaban, salíamos al balcón para verlo como lo hacía. Era todo un espectáculo. Sí, el 600 era una altra cosa, era gran. Jo recordo veure sortir l'home del conductor al seu costat, a davant, i a darrere la sogra, l'Esperança i 4 fills. Pero luego se compraron un 1400, porque como tenían dinero se lo podían permitir. A casa d'ells sí que no faltava mai de res. Quan la resta del barri encara teníem comunes
i per poder-nos dutxar havíem d'escalfar aigua posant-se dins d'un cossi, ells es van fer el quarto de bany, amb banyera i amb dutxa d'aigua calenta. I també se hicieron la cocina. I tant, nosaltres amb la nevereta aquella pingüino que havien d'estar buidant el calaixet cada 2 per 3 per no inundar el veí, i ells ja tenien l'elèctrica. I rentadora, que això sí, em feia una enveja, fins ben entrat als anys 70 no va restindre. I me l'estimo com els meus fills. Sí, però les senyores grans deien que no quedava prou bé la roba, Y también tenían teléfono, que yo me acuerdo que subía arriba para esperar la llamada de mi marido antes de casarnos. Y allí, mientras esperaba la llamada, la Esperanza y yo nos poníamos a bailar, escuchando Radio Miramar y los discos solicitados. A casa també escoltàvem la ràdio, feia tanta companyia. Son las 3 de la tarde de un domingo soleado y comienza Discos Solicitados. Y para empezar, vamos con un tema que Juanito Martínez le dedica a Lucita Jiménez en el día de su cumpleaños. Tengo una debilidad. De Antonio Machín. Tengo una debilidad, hay que calamidad, mi vida es un disgusto. Tengo una debilidad, no sé qué pasará si no me doy el gusto. Pero qué calamidad, qué barbaridad, las cosas que me pasan. Yo no sé qué voy a hacer, no me curo de este mal, no me voy a enloquecer. Tengo una debilidad, tú lo sabes muy bien, estás muy enterada. Tengo una debilidad, no se puede asustar, lo llevo en la mirada. Y esa gran debilidad será lo que será, por mucho o por nada. Yo no sé qué voy a hacer, o me mudo de ese lado, o me voy a enloquecer. Yo no sé qué voy a hacer, o me curo de ese mal, o me voy a enloquecer. ¡Ay, qué debilidad! Para debilitada del cine, que nos gustaba a todas un montón. Yo me acuerdo que cuando me casé nos íbamos al cine Castilla, mi marido y yo le esperaba después de trabajar. Y llevaba los bocadillos y allí cenábamos. Sí, aleshores al barri hi havia 10 o 12 cines. Hi havia el Princesa, que era molt familiar, el Palacio del Cinema, el Principal Palacio, l'Atlàntic de la Rambla, el de l'Avinguda de la Llum i el Maldà. El Maldà, hores d'ara, és l'únic que funciona. I el Cinemark de la Rambla, que tenia molt mala fama, A mi el que més m'agradava era el Cine Manila. Feien 2 pel·lícules reglamentàries, feien aquell nodo fastigós i pesat, però feien varietés. Però el més curiós d'aquest cine, quan ho penso, és que abans d'acabar la pel·lícula se sentia un timbre molt fort y era para avisar a las parejas que estuviesen efectuando pequeños contactos amorosos, no les pillaba desprevenidos y tuvieran tiempo de adoptar una forma correcta en las butacas. Porque, señores, el espectáculo está en la pantalla, no en la platea. ¿Dónde hemos llegado, señores? Y el del cine Alarcón, que también tenía variedades. Sí. De la calle Escudillers. Una vegada vam anar l'Esperança i jo soles al cine. Un home li va tocar la cama. I ella, en vez d'espantar-se o dir-me marxem, no. Treu l'agulla del cap, li clava la mà i ala, el que va passar va ser ell. A mi el que m'agradava era un que hi havia a les Rambles que sempre sortia fent pel·lícules de l'oeste. Sí, que feien així, no? I deien Can Pistola. Can Pistola, el Capitol, sí, home, sí, guarda una pistola. Sí. I ara què? L'esperança.
L'Esperança. La seva vocació eren els varietés. Li agradaven moltíssim. Va enviar els seus fills a l'internat i després baixava cada vegada que podia a veure l'espectacle. Sí, però ni la sogra ni l'home volia que hi anés. És per això que sempre ho feia d'amagat. No dirás a mí que siempre ella ponía la excusa de que venía a mi casa a ayudarme a coser, como era modista, y yo siempre decía que tenía mucho trabajo, aunque por ella haría lo que fuese. Sinceramente creo que la Esperanza tenía una pasión loca por las varietés. No es va separar? No es va separar en aquest moment o alguna cosa Sí, així? clar, però una cosa per l'altra, per lo de més allà, es va acabar tot, es va trencar tot. Es va separar. Mira, como si lo hubiera sido tan fácil. Fàcil? En aquella època separar-se era gairebé impossible. Encara, a hores d'ara, em faig creus que ella ho pogués fer. Quan el pare de l'Esperança es va posar malalt, se'n va anar a viure amb ell per cuidar-lo, però no va tornar mai més amb el seu marit. I van tardar molt a dir que estaven separats. Sí, i va ser un dia de Sant Jordi. Jo me'n recordo perfectament. I ella es va fer càrrec de la llibreria, Alfonsino, todo yo terror de su fagna, sopra la capa del sol. Rosa! La capa del sol. Rosa Rosa de Sant Jordi. Rosa Rosa. Primavera, i tot cantant el seu cor. Rosa Rosa de Sant Jordi. Pero que muy rojo. Hello, my group, please, my group. Come here. This is the Cartier Gothic, the Gothic quarter. Okay? Okay. Yes, very nice. Not me, not me. These buildings, the balconies. Do you like it? Do you like it? Now go to the cathedral. Remember, go todos conmigo, todos conmigo. Pero que aburro. Conmigo. Ni tan siquiera et demanen perdó, home. Vinga. Adéu. Hola, Rosy. ¿Te encuentras bien? No hace muy buena cara. Home, com que tinc d'anar a comprar la quinta forca, cada vegada m'és més difícil arribar amb la compra a casa. Eso digo yo, a mí también se me hace muy cuesta arriba. Ahora mismo me sentaría en algún lado. Ni que lo digas. Pero hoy hasta la parroquia está cerrada. El día que el Paco nos falte, pobres de nosotros, porque me acuerdo mucho del colmado. ¿Y de la librería? ¿Qué me Ay, dices? la librería de la Esperanza. Estos sí que eran buenos tiempos para el barrio. Vamos, vamos.
cada dia està tot més car. I que ho diguis, dona, ens veus a petar-la? I tant. Perfecte. Ai, una cadira, la meva situació. Sí. Heu sentit avui el parte mèdico habitual? Sí, filla, segueix malalta. Aquest home no hi ha malaltia que el matí. Però calleu, no sé si us senti algú. No, home, no, si tothom està desitjant que Franco es mori. Sí, això t'ho creus tu. Millor no ho diguis en veu alta per si de cas. Esto, señorita, perdone, tiene la novela Vida Privada. Uy, no, ese libro está prohibido, ¿no? Ya, claro. Esto, veo que no tiene usted colgado el retrato oficial de nuestro caudillo presidiendo su comercio, tal y como es preceptivo. No. Cuélguelo, porque si no la denunciaré. No se preocupe, hombre, es que estaba de limpieza y lo he descolgado para quitarle el polvo. Ahora lo vuelvo a colgar. Veu? Ja t'ho deia jo. Ara que aquests s'han anat i abans que vingui algú altre, escolteu, aquesta tarda fem aquí una tertúlia i un cafè teatral. Sobre què? Sobre què vols que sigui, dona? Sobre la repressió? Ja t'estàs ficant un altre cop en problemes. No, dona, no, que vindrà un grup d'intel·lectuals del barri. El Miquel Porter, el Capri, un munt de gent. Oh, jo no m'ho perdo. M'estem esperant. Ai, us va aconseguiré ja un moment amb metge. Tranquil·la. Espero que ens trobis bé de salut, perquè si no, no sé què faríem sense tu en aquest barri. Que s'ha mort! S'ha mort! En Franco s'ha mort! No m'ho puc creure. Posa la ràdio. Españoles, Franco ha muerto. Dicen los viejos que
home, au, ves. D'on veniu? De la manifestació, d'on vols que vinguem? Ser nassos que hàgim de lluitar encara per nostres drets i la igualtat. I que podem fer les dones el mateix que fan els homes. I que els homes també puguin fer el mateix que fan les dones. Perquè jo em dic que no m'ho home, també, clar. Hola, benvinguts, passeu. Us he d'explicar una idea que tinc. Ara que ens podem associar, hem de crear una associació de veïns i de comerciants del barri. Això, per defensar els nostres drets en conjunt. I tornar a tenir festes de barri. Sí, i engegants, capgrossos i desfilades pel carrer. Podem convidar un grup de rock perquè toqui a la plaça! Genial! I farem un sopar a la plaça i ballarem fins que surti el sol. Vinga! Vinga! Vam lluitar molt, no? Sí. Hem patit molt, sí. Però quan vam aprovar la llei de Boyer, la gent que tenien botigues amb això indefinit, doncs van patir. Va passar molt malament. I tant que si no hi ha... Això va ser el principi de la fi. Això i les Olimpiades, que ens les van pintar com una gran cosa i mira al final. A la fi de Barcelona! Eso va ser bueno para todo el mundo. ¿Vosaltres penseu que a mi em compraran llibres? Bueno, pues uns quants souvenirs, home, això segur que ho vendrem. No, home, segur, això serà bo per nosaltres i per la ciutat, ja veuràs, ens forrarem. Ens forrarem. Ens forrarem. Aquí està, i la marxa gitana, el seu poder, no tant un il·lusió, cantant a la teva vida, el seu encant és una aventura, salut, amor i fortuna, i demana protecció. Si estàs avorrit, pots avorrir, pares del cel, i no paral·lel, la maldad
Però si això ja no és el colmado. Ara és un súper. Bueno, mira, doncs m'agafo aquest paquet. Que me cojo este paquete. Hola, mira, què em donaries per aquestes revistes? Ai, no, jo ho sento molt, però estem tancant el negoci. Tu no vull. No, ho sento, que dic, que no et vull res. No? Tanquem. Vale, merci. Hola, voldria agulles de mitja del 4 i mig. Doncs ho sento, no en queden. És que estem de liquidació. Mare de Déu. Paco, ponme una barricha. Sí, pero será la última. Traspasamos la bodega. Calma. Escolta, tens la vida privada del Sagarra? Oi, ho sento, ja quasi bé no tenim llibres. Ara, si vols, et podem vendre unes postals o uns souvenirs, magnets per la nevera, alguna cosa perquè te'n puguis endur, però llibres no ens en queden quasi bé. No m'interessa. Ho sento. Señor, yo hago un local por 2.500 euros. Le alquilo el local por 3.000 euros y me lo quitan de las manos. Señor, al lloguer aquel local a Naval, 3.500 euros. Mire, caballero, se lo dejo a 3.800, pero le tendría que cobrar 4.000. Al lloguer son 5.000. Lo toma o lo deja. Fixa't, aquí on hi havia el cine aquest de sempre, ara hi he posat un Zara. I allà on jo ballava el tango, ara hi ha un mango. I aquí hi havia una caseteria, i ara hi ha una cafeteria. I on hi havia el forn de pa, ara hi ha una plaça que venen menjar per emportar. I on compràveu les xancletes, ara lloguen bicicletes. I aquí hi havia una lleteria i ara hi ha una embarcasseria. Allà hi havia un electricista, ara fan tours per turistes. I allà on hi havia la nostra llibreria, la de l'Esperança, cada dia hi ha un negoci nou, però cap d'ells funciona. I allà venien xacletes. Mira, ara lloguen bicicletes. Para que luego digan que en el barrio hay de todo. Menuda mentira. Iaia, perdona per arribar tan tard. I ara hora, nena, i ara hora. És que hi havia una mani i no podíem passar. El papa bé, està preparant el cotxe. Et queden motos a dalt encara? Vols que vagi a per algú? Sí, puja, la porta és oberta. Saps què, iaia? Ens hem trobat un dels fills de l'Esperança. I ens ha dit que es volen endur a la seva mare del barri, també. A l'Esperança? I que posaran el seu pis amb un lloguer turístic. Un altre pis turístic. Pobra Esperança. Ella, que es volia menjar el món, i en aquests moments el món se l'està menjant amb ella. Pobra dona. Ja no recorda qui són els seus veïns. Si amb ella li passa això, que va poder comprar-se el seu pis i és propietària, què serà de nosaltres que el propietari mai ens va voler vendre el pis i sempre han viscut de lloguer? Va, iaia, sigues positiva. Positiva, dius? Jo sempre he viscut en aquest barri i no vull marxar. Però no queda més remei. T'ajudo? Espera. Sí. Anem. ¿Os habéis enterado? A la Montserrat no le renuevan el contrato y está haciendo la mudanza. Pobre de ella, con lo que le gusta a este barrio. Pues venga, anem totes a fer-li Sí, companyia. anem. Eso, claro. En aquell moment. Anem. Nena, mira, les
sempre seràs d'aquest barri. Com una vegada. Sí, però aquest barri ja no recorda els seus veïns. Anem, nenes, anem. Bueno, aquest barri sempre no s'avorreixen la gent. Sempre estem de festa, ja ho veieu. Plorar per aquí i riure per aquí. Bueno. O de la cansa. Y mira que bien lo hace el jodido. Nenes! L'Esperança, que no se'n recorda de res, diu que ella d'aquí no se'n va. Que aquest és el seu barri i encara que els fills la vulguin portar fora d'aquí, que ella d'aquí no es mou. Així és el que hauríem de fer totes, no moure's, perquè aquest barri, que és el nostre barri, no ens mourem, no ens faran fora. Jo d'aquí no em moc. Jo tampoc. Jo tampoc. Perquè el gòtic... No, de aquí no nos iremos. Perquè el gòtic és el nostre barri, és el nostre món, i no ens n'anirem. El meu món, el meu barri, el meu món. Món, va, què hem de fer? Quedar-nos. No, quedar-nos. Jo d'aquí no em moc. Jo no seré una turista ni una veïna trista que enmig d'aquesta ciutat se sent com dintre d'un forat. Vull passejant en segura pels meus carrers coneguts, tots empedrats de cultura, sense pensar on m'he fotut. Carrers amb gent portant maletes, fent molt soroll amb les rodetes. Carrers en obres, carrers en runes, estrets i amb cràters com a la lluna. Jo visc al gòtic, antic, caòtic, jo visc al gòtic, de pur i exòtic. Qui passa no van patir ni en bicicleta i emocionar-me amb la vida que surt de cada finestra, sentir riure les veïnes, hi ha un nen plorant per les joguines, hi ha aparadors de colors amb droga, alcohol i sexe, com les botigues d'aeroport, les botigues de sempre. Jo visc al gòtic, tranquil, caòtic, jo visc al gòtic, de pur i exòtic. Jo d'aquí no em moc. Aquest és el meu lloc. Estic al barri i els tot omplirà la pobresa. Hi haurà bústies sense nom
nosaltres si no aturem la boja empresa de fer-nos fora els que ara hi som. Jo visc el gòtic tranquil, caòtic, jo visc el gòtic tan pur i exòtic. Jo no seré una turista ni una veïna trista que enmig d'aquesta ciutat se sent com dintre d'un forat. Vull passejant en segura pels meus carrers coneguts, tots empedrats de cultura, sense pensar on m'he fotut. Carrers amb gent portant maletes, fent molt soroll amb les rodetes. Carrers en obres, carrers amb runes, estrets i amb cràters com a la lluna. Jo visc el gòtic tranquil, caòtic, jo visc el gòtic genuí i exòtic. Jo d'aquí no em moc, aquest és el meu lloc. M'estimo el barri, l'olor xivarri. Si em fan fora, fan una mica fora tothom. Si em fan fora, fan una mica fora tothom. Vull prendre el sol a la plaça i el cafè a la terrasseta i mira els ulls de qui passa. No vam patir ni en bicicleta i emocionar-me amb la vida que surt de cada finestra. Sentir riure les veïnes, hi ha un nen plorant per les joguines. Hi ha paradors de colors amb dolços, alcohol i sexe, com els comerços d'aeroport. Vull les botigues de sempre. Jo visc el gòtic tranquil, caòtic, jo visc el gòtic genuí i exòtic. Jo d'aquí no em moc, aquest és el meu lloc. M'estimo el barri, l'olor xivarri. Si em fan fora, fan una mica fora tothom. Si em fan fora, fan una mica fora tothom. Tot omplirà la pobresa. Hi haurà bústies sense noms si no aturem la boja empresa de fer-nos fora els que ara hi som. Jo visc el gòtic tranquil, caòtic, jo visc el gòtic genuí i exòtic. Jo d'aquí no em moc, aquest és el ¡Ay, Manolo! Que tengo que ir a comprar hielo. ¡Déjame! ¡Déjame! Ay, Si viene de día, aquí la rodaleta.
no saben qué te pasa. ¡Boca! Si em fan fora